Bon dia, guaita, sóc el Ramon Giró, l'enòleg d'aquí del celler, aquest centenari que teniu aquí i que ens mostrem així molt lleugerament. Avui us proposo fer un tast del Pinot Noir. El Pinot Noir és un cava ecològic, etiquetat per nosaltres mateixos, som nosaltres els que fem aquesta etiqueta amb aquesta imatge tan clara, i ja veieu que és un cava, ja és un reserva, o sigui que ja té temps de criança, de color quasi taronjat, i bé, mireu quina bombolleta més fina, més suau que té, amb una corona d'espuma fantàstica. Jo encara no he agafat el coronavirus, o sigui que puc olorar, espero. Fa una olor de fruita, però sobretot de flor, una flor finíssima, com de rosa. I a veure, deixeu-me treure la mascareta per poder tastar. I l'equilibri entre l'acidesa i el sucre es manté perfectament. Espero que us agradi molt i que el pugueu disfrutar aquests dies de festes, com pugui ser. Fins ara.